tindràs aquí el número 2, ben enganxat. De pet cap al teu amor. Doncs anem... Aquí veus que has d'escollir dues persones. Ah, mama, jo escollo el poble. El poble. El poble és on hi ha l'amor. La terra. Tu de moment busques on plantar aquest hort. Vent del Pla. A Vent del Pla. Molt bé, molt bé. Estupendo. Quan vulguis, eh? Ajú. Tu mateix i tant. Carai, quin honor. Vagi bé, un viatge a Vent del Pla. Adéu. I ara, si se quieren reír, escuchen lo que viene. Home, què tal? Venga, vamos a hacer paripé. ¿Qué ha dicho? Venga, vamos a hacer paripé. Cállate la boca que está aquí la televisión.